I comença el compte enrere per a la Copa del Rei de Voleibol, que es disputarà aquest cap de setmana a Sant Moja. Avui migdia ha tingut lloc la presentació. L'Oriol Palma és l'equip que l'organitza, organitza aquesta edició de la Copa del Rei, que també la disputarà l'Ushuaia Eivissa Bolda, i els dos equips balears faran el seu debut divendres als quarts de final. Un partit que l'Oriol afronta amb il·lusió especial pel fet de jugar a casa. És impossible no il·lusionar-se con la situació de la Copa en si, ¿no? Un torneo de cao que teniendo tres días buenos se lo puede llevar cualquiera, y nosotros en casa también esta ilusión, ¿no? De ver el pabellón lleno, de saber que la gente confía en nosotros